No sé què vols de mi, si algun més us sol amics, però si em mires i somrius s'obren les paraules i ara veig que ai, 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 tinc llences a la boca i no puc respirar. Ai, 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 de vergonya en tens poca i m'ho estàs empegant. No sé per què rius quan et dic que no vull anar fora amb tu, que molest. D'ençà de l'inici de les obres de desdoblament d'un tram de la línia de tren que molts usuaris i usuàries del transport públic estan tenint seriosos problemes per fer el trajecte de Vic-Barcelona a Barcelona-Vic. Algunes de les persones afectades, per exemple, són les que fan ús del servei E12, d'aquest autobús directe que comunica les dues ciutats amb molta freqüència i molt còmode, fins abans de que comencessin les obres del desdoblament, però amb problemes des de fa també unes setmanes, aproximadament un mes. Avui volem parlar d'aquesta situació de mobilitat, d'aquest problema de mobilitat, i és per això que hem convidat aquí al set a Guillem Membrives, qui és titular de mobilitat a l'Ajuntament de Vic. Coneixerem des de la capital d'Osona què és el que s'està fent entorn de tot aquest assumpte. Guillem, gràcies per ser avui aquí al Termòmetre, com estem? Gràcies a vosaltres. Bé, la situació és complexa. Fa un mes, una mica més d'un mes, que van començar aquestes obres de desdoblament d'un tram de la línia del tren. Hi havia un servei fantàstic aquí a Vic que comunicava, i que de fet continua comunicant Vic amb Barcelona cada 15-20 minuts. Estem parlant de l'E12. Però si una persona vol fer l'aposta pel transport públic, ara hi ha problemes, seriosos problemes. O et pots trobar amb seriosos problemes. Quina és la situació, Guillem? Així és. La situació és que, degut a les obres de desdoblament de la R3 que comunica Puigcerdà amb Barcelona, doncs hi ha un tram de la via que està tallat i Renfe ha proveït d'un reforç per carretera just el tram aquest que s'ha d'empalmar. Degut a una problemàtica que té a veure amb els horaris de tren, amb com allà on arribes amb tren, a vegades l'autobús ha marxat, per tant els horaris de tren i autobús no concorden. Degut a una sèrie de causes, doncs sembla que la demanda de tren s'ha passat d'una manera previsible a l'autobús, però amb uns pics poc previsibles d'entrada. Llavors el que està passant és que en determinats moments es descompensa molt la demanda de l'E12 de Sagalés i ens està quedant gent a terra. Clar, apuntem, el tren continua funcionant parcialment, hem de fer això el que deies, enllaçar amb un autobús. Van fer la prova en el seu moment, el trajecte es pot convertir en molt llarg si vols anar en transport públic agafant el tren de Vic fins a Barcelona. Tan llarg que pots sobrepassar les 2 hores, 2 hores i mitja, alternativa E12, però que no té capacitat ara per absorbir tots aquests passatgers i passatgeres que volen continuar fent ús del transport públic. Més o menys, quina és la xifra que pot haver augmentat l'E12 d'usuaris que pot haver-hi actualment? Hem fet la consulta a Territori. Estem tenint durant aquest procés. De fet, des del primer dia de les obres van començar el 12 d'octubre, el 13 ja ens comunicàvem amb Territori. La xifra que ens donen és un increment del 6% d'usuaris. 6% d'usuaris. I per fer front a aquest 6% d'usuaris, què és el que s'ha fet? Es va ampliar la freqüència d'autobusos, es van posar algunes expedicions més, crec? Sí, exactament, així és. Mira, si em permets, agafo això des de una mica, dono una mica de context i llavors entrem a la qüestió. Al final, des del nostre entendre, això és un sistema en equilibri, on ha entrat una variable i ha desestabilitzat el sistema, d'acord? El sistema era, doncs, les persones que volen anar a Barcelona, n'hi ha que volen anar per carretera, per tren, per autobús, etc. I ens trobem que una de les modalitats queda tallada. Aleshores, és previsible que una part de la demanda de tren vagi a l'autobús. I això, Territori ho havia previst, amb un augment de fins a 6 autobusos en determinats moments. Aquesta part previsible en si mateixa, d'això en termes tècnics en diem la previsible imprevisibilitat. I aquí està la clau de la qüestió. Sembla que determinats usuaris que han passat del tren al bus, quan tornen de Barcelona no agafen el bus, sinó que agafen el tren o fan altres horaris. Per tant, estem parlant de que el propi sistema tendeix a estabilitzar-se sol amb el temps, però hi ha uns serrells, hi ha uns pics que necessiten d'intervenció externa. Aquests serrells són aquests pics de demanda que en principi eren imprevisibles, que determinats dies i determinades hores per tornar de Barcelona a Vic o per anar de Vic a Barcelona hi ha una mica més de demanda de la que havia previst Territori i en aquests moments és quan queda gent a terra. Cal dir, davant de tot això, que aquesta imprevisibilitat amb els dies, aquests fets imprevisibles i aquests pics de demanda amb els dies poden esdevenir patrons. Per tant, aquests patrons és on entenem, i així reclamem a Territori, que ara que hi ha dades sobre la taula, per poques que siguin, però són totes les que es tenen, és quan es poden organitzar bé aquestes expedicions extra, que, com he dit, són fins a 5 i la qüestió és saber-les ubicar. Clar, perquè vosaltres, Guillem Membrives, que és el nostre convidat d'avui, a qui ara mateix esteu escoltant, forma part de l'equip de govern, és un dels membres de l'equip de govern de Vic. Evidentment, ni el tren ni l'autobús és titularitat de l'Ajuntament de Vic, però vosaltres sí que esteu treballant en tot aquest tema des que va començar el problema. És a dir, esteu fent trobades amb govern, ho esteu treballant. Ara deies què pot passar una mica en el futur, però això ho esteu seguint de ben a prop, Guillem. Sí, així és. De fet, el passat 4 d'octubre, abans que comencessin les obres, ja se'ns va citar a tots els alcaldes, i en el meu cas, com a regidor de mobilitat, vaig anar al costat de l'alcalde Castells a una trobada al Sucre, on hi havia Foment, Renfe, Adif, Generalitat, etc. Aquest moment, que era una setmana abans de les obres, ja vam començar a plantejar alguns escenaris que ens va semblar que no s'havien contemplat, com és el cas de com es preveu la quantitat d'estudiants que venen a la Universitat de Vic des de Barcelona i Rodalies cada matí cap a Vic, diguem, d'acord? Això és l'equivalent d'uns 300 cotxes. Per tant, ja des d'aquest moment vam plantejar escenaris que no s'havien plantejat o que no s'havien contemplat, i el que hem fet més que reclamar, que també és des d'aquí contribuir a donar dades per tal de facilitar i fer arribar abans les solucions, d'acord? Llavors, les obres van començar el 12 d'octubre, que era festiu, el mateix dia 13, que era el primer dia d'obres, que era un divendres pont, ja vam veure algunes, diguem-ne, desajustaments. Aquest mateix divendres 13 ja ens vam comunicar amb Territori, vam tenir una resposta, d'aquí vam arrencar una reunió bilateral Ajuntament de Vic, Departament de Territori. La reunió va tenir lloc el 27 d'octubre, de manera que ja teníem 2 setmanes de dades i de mesures. En aquesta reunió es va tractar cada cosa d'aquestes individualitzada, entre elles, deixa'm dir, la situació de la plaça de la Noguera, perquè aprofito en la línia del que deies a la pregunta, res d'això és competència de l'Ajuntament de Vic, però com que els usuaris afectats som vigatans, entenem que ens hi hem de posar, com no pot ser d'una altra manera. I faig una menció especial a la plaça de la Noguera perquè sí que és una qüestió vigatana. Això expliquem-ho bé, Guillem. La plaça de la Noguera, totes les expedicions de l'E12 que surten de Vic, surten de l'estació d'autobusos, fan una segona i última parada a la plaça de la Noguera, a Vic Sud, i d'aquí l'autobús ja continua, ja tira fins a Barcelona, de forma directa. Clar, molts usuaris ja no podien pujar en aquesta segona parada de Vic, a la de la plaça de la Noguera. És aquest el problema, eh? Sí, aquest és el problema. El que ens diuen des de Territori és que totes les expedicions, tots els busos de reforç, la consigna que tenen, o que tenien, era des del punt d'origen al punt de destí, sense parades intermitges. Per tant, això fa que només el bus original és el que para a la plaça de la Noguera, però com que ja passava ple, no parava. Els de reforç no tenien la consigna de parar, de manera que al final els usuaris de la plaça de la Noguera es quedaven a terra. Plantejat això, des del govern se'ns va dir que buscarien la manera de comunicar-se per tal que, entenent que la consigna és que un autobús de reforç només viatja si va ple, doncs que marxi de l'estació d'autobusos amb suficients places lliures com tants usuaris s'ha estimat que hi ha a la plaça de la Noguera. La solució, en principi, no va més enllà d'això. I això no s'aplicarà? És a dir, és genial, vull dir, segurament és la solució ideal, però per què no s'aplica? Clar, no és competència vostra, tornem-hi, però no podeu com convèncer perquè això sigui així? I llavors que des de l'estació base, la principal, la d'autobusos gran, surti un segon autobús? Doncs sí, això és el que hem reclamat. Ho vam comentar a la reunió, vam arrencar el compromís de trobar maneres de comunicar-se des dels dos punts aquests on embarca la gent a Vic. Hem reclamat dues vegades, esperem la resposta. Clar, abans parlaves de la Universitat de Vic, això és un altre tema. Són moltes persones les que venen cada dia a estudiar aquí a la capital d'Osona, a la universitat, i que fan l'aposta també del transport públic. Com heu notat que ha afectat? Teniu informació de la Universitat de Vic, de com els ha afectat això? Tenim informació qualitativa que ens hem procurat d'aconseguir nosaltres mateixos. No hem trucat a la Universitat de Vic. Sí que es veu més pressió d'aparcament per la zona, i també puc dir que es nota un increment palpable a tota la C17 de cotxes. Perquè aquí també hi ha un fet, i és que tots els usuaris que acaben a dins d'un tren impliquen una desena o dotzena d'autobusos, i tots els usuaris que no acaben als autobusos impliquen potser 80 cotxes. En termes de mobilitat i termes estadístics de la capacitat d'una via, un petit increment de cotxes pot col·lapsar la via. Llavors, hi ha hagut un increment notable de cotxes a la C17 i, efectivament, és sorollós i és notable. Clar, les obres de desdoblament duraran temps. És a dir, que esperem que la cosa s'estabilitzi, com ens comentaves inicialment, perquè, si no, la cosa es farà molt feixuga. Hi ha un problema també afegit aquí, Guillem, que és que hi ha una manca... per posar més autobusos, hi ha una manca de conductors i conductores d'autobús, com també de convois, per fer créixer aquest servei. Que d'això no se n'ha parlat gaire, però hi ha manca de conductors i conductores d'autobús. Sí, efectivament, se'n parla poc i és la primera resposta que obtens quan parles tant amb territori com amb gent experta en mobilitat, com consultores, com fòrums internacionals on es debat. Hi ha una manca real a nivell de país de conductors d'autobús. Deixa'm dir que això és una de les qüestions que es van tractar amb territori i bé, si bé no tenim la solució de posar a disposició 500 conductors d'autobús, sí que totes les expedicions d'autobús posades per Renfe com a suport a la pròpia línia R3, aquestes expedicions es veu que al cap de setmana es queden aparcats a Centelles i no funcionen. Una de les possibles solucions, que també és un dels compromisos, compromís d'estudiar-ho, perquè al final és anar a Madrid a reclamar. Aquests autobusos depenen de Renfe, que el seu torn és a Madrid. Nosaltres reclamem a la Generalitat. Un dels compromisos és trobar la manera de posar en marxa tots aquests autobusos per reforçar la línia E12, Sagalés, Vic-Barcelona, els caps de setmana. Clar, que estic veient aquí moltes propostes i molt seguiment per part de l'Ajuntament de Vic, però de moment... poc acompanyament, no? Tant per part del govern com... Bueno, jo vull ser optimista. M'imagino que a ningú li convé ni li fa il·lusió aquesta situació. Per tant, trencaria una llança i penso que hi estan treballant. Que hi estan treballant. Vosaltres ho continuareu seguint? Sí, així ho fem. L'últim e-mail que reclamava això, si no m'equivoco, era dilluns o dimarts d'aquesta mateixa setmana. I de plataformes d'usuaris del transport públic, teniu alguna notícia també? Sí, tenim contacte amb la plataforma del transport públic, amb qui parlem, no et diré cada dia, però cada 2 o 3 dies. No fem un seguiment al dia de parlar-nos, però cada cop que hi ha una incidència o alguna cosa la contrastem. Al final són persones amb gran experiència, persones que fins i tot diria que tenen afició en el transport públic, per tant, la seva opinió ens és vàlida. És més, abans de fer la reunió amb territori, vam parlar amb ells per si hi havia res que ells creguessin que havíem de traslladar a territori i vam afrontar la reunió amb dades pròpies, preguntes i qüestions que a nivell d'Ajuntament creiem que havíem de traslladar, però també amb coses de PTP i d'altres grups municipals. Clar, el de Vic és un ajuntament que fa molts anys que fa una severa aposta per temes de mobilitat. Això que està passant, que és extern, no és un bon exemple. No us deu agradar gota, això que està passant al final. Evidentment no ens agrada, és clar. Una de les vostres apostes és aquesta que no vagi bé, i a més una ciutat amb un pes com Vic. Sobretot el que no ens agrada és que la solució no passi per nosaltres, perquè al final et trobes impedit com per articular segons què. Sí que, com dic, estem a disposició per aportar dades, al final ho vivim, no et diré en primera persona, jo no sóc usuari de la E12 ni ho era del tren, però fem una observació, diguem, local. Per tant, estem a disposició per aportar la visió i les dades que calgui, si bé, d'alguna manera, el que frustra és que no pots aportar tu la solució. Clar, aquí ara donarem un plus a la visita, a l'entrevista d'avui. Guillem Membrives no només és el titular de l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament de Vic. Ets analista de dades, també, no? Podríem dir. Professionalment, ho dic bé, analista de dades? Bé, sí. Ara potser això se'ns en va una mica enllà, eh? No, jo crec que està bé lligar-ho, de veritat. M'he dedicat tota la vida, des de fa 20 anys o més, professions, en certa manera, relacionades amb Google, cosa que et porta a treballar amb grans volums de dades, amb intel·ligències artificials, en plantejar escenaris futurs per als nostres clients, i el fet de plantejar escenaris futurs ens permet vehicular certes accions, que és a lo que ens dediquem. D'alguna manera, fem assessorament basat en fets reals, d'acord? El fet de treballar amb dades i amb algoritmes pràcticament des de tota la meva carrera professional, doncs, bé, això ens situa com a la regidoria de Smart City, per dir-ho així. I l'explicació de mobilitat és perquè mobilitat no deixa de ser, tot i que també té una vessant important en urbanisme, mobilitat és un dels eixos de la ciutat intel·ligent. I com lliguem tota aquesta idea de futur que ja esteu treballant amb el que està passant? Això us està espatllant una mica, no? O què, Guillem? Bé, sí, però partim d'una situació en la que no hi havia cap mena de dada prèvia. D'alguna manera anem amb el que tenim. Però sí que és cert que des de la regidoria de mobilitat i tenint a veure amb el que a nivell de dades puc aportar, doncs hem començat una campanya d'aforaments i mesuraments de trànsit, no només rodat, també de persones, de més, que ningú se senti observat. No filmem res. Estem parlant d'uns aparells que cada cop que passa una persona marquen una línia, cada cop que passa un cotxe marquen una línia. El primer que estem fent és dotar-nos de moltes dades i a partir d'aquí intentar gestionar els fluxos, no vull dir de trànsit, de mobilitat de la ciutat. I això, i ara passem, hem començat de l'E12 cap a gestionar els fluxos o controlar els fluxos de la ciutat, exactament com s'ha d'executar això un cop es tinguin les dades. Avui estem fent una visita curiosa amb temes de mobilitat. Hem començat amb una gran problemàtica que l'hem deixat oberta perquè, evidentment, encara no hi ha la solució i, com ens deia Guillem Membrives, tot això s'ha d'anar posant en lloc i necessiteu també de l'ajuda, del suport del govern superior, no del govern de la Generalitat, que és qui ha de posar una mica solucions a tot el que hem plantejat. Però pel que fa al control dels fluxos de trànsit a la ciutat, quina és la idea? La idea, en primer lloc, és tenir dades suficients. A partir d'aquí, disposem d'un software, que és l'habitual que fan servir els departaments de mobilitat, ja no et diré de municipis, sinó de països, autopistes, grans infraestructures, que situa els dotes de suficients dades, són capaços de simular escenaris. Aquesta és una qüestió. Sobretot, la cosa principal en tot això és que quan el que fas ho bases en dades, en certa manera, no et diré que és irrefutable. Tot és negociable i tot és interpretable. Però si es basa en dades ja té un plus de, diguem, de possible efectivitat o de raó, deixa'm dir. Veracitat, no? Podríem dir. Exacte. T'has generat una evidència i a partir de l'evidència doncs pots actuar, d'acord? Per tant, tampoc vull destapar masses coses ni anar molt lluny, però suposem el possible canvi de sentit d'un carrer determinat. Si tenim suficients dades i aquest software del que ja disposem, és fàcil que aquest mateix software ens simuli per on passaran, torno al principi de l'entrevista, per on es desajustarà el sistema. D'acord? Per tant, ara mateix no apunto cap a cap direcció, però si tenim dades de tot, qualsevol actuació que féssim, doncs podem tenir cert... bé... certa veracitat o certa evidència de prendre decisions basades en dades. No dic que s'hagin pres decisions a la babalà, però quan les prens sobre segur... Escenaris previstos, podem dir. Exacte. I això ja ho enllaço més amb el projecte a llarg termini, que veurem fins on som capaços d'arribar. Però el projecte a llarg termini de la regidoria de Ciutat Intel·ligent de Vic no és tant intentar fer panells informatius i com fan moltes ciutats del món i que està molt bé. Fer un panell on t'ensenya la qualitat de l'aire, disponibilitat d'aparcaments, com estan els carrers de nivell de trànsit, etc. Això està molt bé i possiblement ho farem. Però no és tant això. L'aposta nostra és proveir-nos de dades, tantes com puguem, i qui diu tantes com podem estic parlant de meteorològiques, persones que caminen amb una bossa a la mà. Hi ha tecnologia suficient per mesurar-ho tot sense filmar, insisteixo, no espiarem a ningú. Jo crec que ara estàs deixant al·lucinada a molta gent que ens està seguint. Acabo, sí. Doncs totes aquestes dades per si mateixes no són res, són dades en brut. D'acord? Això és un enorme receptacle, un repositori molt gran de dades. La idea és arribar a generar, comprar, veurem, una intel·ligència artificial que a partir d'aquestes dades extregui patrons. Quan extreu patrons, ets capaç de fer que la ciutat et parli de coses que com a éssers humans no érem capaços de veure. D'acord? Aquests patrons, no ho sé, me n'invento un així molt de pressa, però el dia després de ploure, potser aquest és banal i fins i tot igual és verídic, el dia després de ploure, molta més gent de les 11 a les 13 del matí amb una bossa a la mà. Ostres, doncs si s'ha de muntar una promoció a nivell de comerç, aquesta dada és molt bona. M'explico? El que pretenem, la nostra aposta, és proveir-nos d'una grandíssima immensitat de dades i posar alguna intel·ligència que detecti patrons. Patrons que com a éssers humans no veiem. Però, per tant, totes aquestes dades, pel que dius, entenem-ho bé, ja s'han començat a prendre, no? Ja s'han començat a monitorejar, seria? Sí, monitoritzar o recollir, si vols. Sí? Deixem clar que no se'ns grava, però dic, si no, que està agafant tot tipus de dades per treballar de cara al futur. De fet, fa temps que les agafa. El que passa que són sistemes inconexes, que no es parlen entre ells. Evidentment que en volem agafar més, però ja hi ha alguna mesura de dades. Sense anar més lluny, estacions meteorològiques, però no es parlen entre elles. Si podem combinar qualitat de l'aire amb persones que, no ho sé, que van pel carrer... Són coses que a nosaltres no ens diuen massa res, però quan això ho repeteixes N vegades, alguna intel·ligència és capaç de veure com es concatenen entre elles. I és la intel·ligència artificial la que treballa totes aquestes dades. Exacte. La que veu que quan es dona la situació X, també s'ha donat la Y i Z abans i tu no ets capaç de veure-ho. I durant quant temps heu d'agafar dades? Bé, no és una qüestió de temps, és una qüestió de quantitat de dades. No t'ho sé dir massa, però perquè al final, si tu estàs prenent la temperatura d'un carrer o d'un parc, si la prens 6 cops al dia, vas 6 vegades més de pressa que si la prens un cop al dia. Per tant, d'alguna manera, això és com un xiclet que te'l pots manegar. També és cert que com més dades, millor. Però en algun moment has de començar. No podem pretendre estar 20 anys agafant dades. Per tant, allò que traguéssim, al principi serà menys fiable. D'alguna manera jo sóc més partidari de millor fet que perfecte. Ja ho anirem perfeccionant, m'explico? Per tant, torno al principi. La regidoria de Smart City pretén, evidentment, panells que si visites ciutats, València. València té un panell molt maco d'informació al minut, en temps real, de la ciutat. Fantàstic. Però el que pretenem no és aquests indicadors, que també... sinó la manera com es masteguen i es cuinen aquestes dades en un nivell que com a éssers humans no som capaços de detectar. Quina és la xarxa humana, en aquest cas, que hi ha involucrada en tot aquest projecte a la ciutat de Vic? Bé... Per acabar-ho d'entendre, per les persones que ens estan seguint. Tenim des de... Vic té una àrea d'informàtica potent, amb personal molt qualificat i gent que... Tot això que estic dient és el seu idioma i és el seu dia a dia. Mobilitat, començo per les meves àrees. Mobilitat té uns professionals fantàstics, diré que reputats a nivell europeu. A final de novembre hi ha la conferència Polis, que té lloc cada any a Brussel·les, on es troben i es debaten els models de mobilitat del futur i on principalment hi van grans ciutats i Vic és una ciutat entre aquestes grans ciutats, deixa'm dir l'anècdota, que sé que pels passadissos París ha perseguit Vic per a veure com es gestionaven les zones de càrrega i descàrrega ZAUMA. Per tant, en certa manera... Les DUMA. Sí, l'Ajuntament de Vic té grans professionals. Crec que això que estic explicant, poc o molt, tothom ho entén i tothom s'alinea. Llavors, la meva arribada ha estat primer fer-me un cens de tot el que és susceptible de connectar i amb això estem. Avui, per exemple, ens hem vist amb un proveïdor que gestiona unes càmeres que s'hauran d'aplicar a les illes de vianants. La reunió era per què més fan aquestes càmeres, per no posar 10 aparells, si amb un es pot solucionar millor. Estic convençut, però convençudíssim, Guillem, que tot això que estàs explicant avui està agafant per sorpresa moltes de les persones que ens estan seguint, perquè són d'aquelles coses que es fan, però que, ostres, que us ho creieu, però potser falta difusió, falta explicar. Segurament hi havia molta gent que no ho coneixia. Possiblement, però... Que tampoc és cap secret, no? Deixa'm dir-te que, així com abans he dit que m'estimo més fet que perfecte, prefereixo explicar sobre alguna cosa que ja està en marxa. Per tant, jo crec que necessitem entre 9 mesos i un any per, com a mínim, quan expliquem el que sigui, poder ensenyar alguna cosa, també. 9 mesos i un any, això m'ho anotaré perquè estarem al cas. No dic ensenyar patrons i algoritmes, però almenys ensenyar algun panell o ensenyar un mapa d'on tenim sensors i, diguéssim, la sensòrica de la ciutat, com l'hem repartit, i tant que sí. Esclar. El que no podreu monitorejar de moment per treure alguna cosa clara és el transport públic que surt de Vic per anar cap a Barcelona, perquè tot està d'una forma tan complicada que les dades no serviran de gaire, almenys pel futur. Bueno, hi ha una part de la presa de dades que és artesanal i mirant el Twitter al vespre et fas una idea de com està la temperatura amb aquestes coses, no? Els ànims estan... Però això m'ho dius com a anècdota personal o les xarxes socials també juguen algun joc amb tot això? En la qüestió de Smart City, en principi, no. Ara m'ho has dit per... Però deixa'm dir-te que, evidentment, ara no ho sé, parlaré per mi, si de cas. Jo estic cada dia fent seguiment de la E12 a les xarxes com l'he fet de 1000 altres coses sempre. I per mi és un bon indicador perquè si bé a les xarxes la gent mostra la cara potser menys amable o més beligerant i això requereix el seu filtre, també et diré que després de veure 50 tuits et fas una bona idea de com està la cosa. I és evident que els usuaris no estan contents. I, de fet, tanco el cercle, en certa manera, res d'això és competència de l'Ajuntament de Vic, però, evidentment, a partir d'aquestes coses és allà on ens mobilitzem nosaltres. I va venir arran de xarxes socials quan el dia 13 d'octubre, primer dia de les obres, vam contactar amb Territori. O sigui, la primera mesura la vam veure a xarxes. El que no s'acaba d'entendre és que no us contactessin precisament els ajuntaments i ajuntaments com el de Vic molt abans de començar aquestes obres. Tot això va anar una mica salt de mata des del moment que van començar les obres per part del govern de la Generalitat i no? Tot això s'hauria d'haver previst abans. Evidentment no és cosa vostra, però us hauria d'haver contactat abans. Suposo que sí. Poder dir la vostra i preveure una situació. Deixa'm dir-te que Vic va tenir durant una part important del temps de la legislatura passada, vinculat a creació, l'oficina de la R3, on hi havia grans professionals i que treballaven per preveure, si no m'equivoco, que em perdonin si m'equivoco, preveure escenaris o preveure la gestió que es faria de la situació un cop comencessin les obres o fins i tot comunicar a Renfe, a qui calgués, com funcionaven les coses a un nivell micro. Crec que les coses anaven per aquí. Hi va haver un treball important professional de per aquí, que llavors, ara em llenço totalment a la piscina, parlo del que no sé, però no sé si no es va tenir en compte, si llavors les coses es van fer d'una altra manera, això no t'ho sé dir. Sí que em consta que hi havia l'oficina de la R3 amb gent realment amb autoritat professional, per dir-ho així. Ara, però, ens fixem en l'actualitat i la seguirem de prop. Jo tinc clar que avui hem fet un gran descobriment, Guillem, que ets tu, Guillem Membrives, ens has explicat coses que molts no sabíem, i també me'n dono compte que són coses que hem d'anar seguint i anar gratant perquè és el futur, l'esteu treballant i també volem que ens l'expliqueu. Avui, però, Guillem, gràcies per ser aquí perquè el temps se'ns acaba. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. A disposició, ja ho sabeu. Tornaràs? Quan calgui. Jo t'hi vull, perquè vull saber més coses. Gràcies, Guillem Membrives. Va, doncs amb en Guillem el que fem és tancar el contingut d'avui aquí. Tornem demà amb més i noves històries, com sempre des d'aquí, des del Termòmetre de Canal Taronja Televisió. Gràcies per haver-nos fet confiança un dia més. Que vagi molt bé.